Ens agrada aquests colors que veiem aquí, cadascú amb els seus pobles, representats per tots vosaltres. I tal com us hem anunciat a l'inici de la secció i com acabeu de veure també en aquest vídeo promocional, avui a l'entrevista parlem del Correpoble, un esdeveniment esportiu comarcal que tindrà lloc d'aquí poc més d'un mes, concretament el 23 de març, a Calonge. I per conèixer tots els detalls i tot el que els espera als participants d'aquesta edició, ens acompanyen al plató en Xevi Gamero, que és el director del Consell Esportiu del Baix Empordà, i també el David Vallès, que és el tècnic d'esports de Calonge i Sant Antoni. Benvinguts. Bona tarda. Ara veiem aquest spot que al final posava apunteu-vos, tal, però les inscripcions ja estan tancades, o sigui que ha estat absolut èxit, no? Sí, ahir a última hora de la nit es van tancar, hi va haver l'última inscripció, vam haver de tancar inscripcions, que era l'objectiu que teníem, arribar a aquests 1.500 participants en aquesta segona edició, que això val a dir-ho perquè en una segona edició d'una cursa popular com aquesta, que tenim 1.500 persones i ja estem rebent mails de gent que vol apuntar-se, doncs és tot un èxit. Clar, a vegades triem uns anys en consolidar una prova, però que ja s'hagi consolidat en un sol any, és alguna cosa que us esperàveu? No, ja no ens ho esperàvem ni l'any passat, perquè me'n recordo l'any passat quan vam venir aquí que teníem 400 inscripcions i dèiem, bueno, si arribem a 800 ja serà tot un èxit. Vam arribar a 1.000, vam tancar i vam obrir fins a 1.300 i aquest any hem obert a 1.500 i en qüestió d'un mes i mig hem omplert les 1.500 places i per tant jo, en aquest cas com a representant, però que amb tots els tècnics de la comarca que estem sempre en contacte, doncs estem supercontents amb el nombre d'inscripcions que hi ha hagut aquest any. No sé si us plantegeu poder-ho ampliar o ja de cara a l'any vinent hi haurà d'haver la reunió de pensar a veure si podem acollir més gent. Tenim una propera reunió la setmana que ve per acabar de tancar temes del Correpoble i segurament serà un tema que sortirà sobre la taula. Veurem, l'any passat ho vam fer-ho i veurem aquest any si... Però de moment ho deixem així. Segurament si sortirà publicat a xarxes i ho farem saber, però de moment aquestes 1.500 crec que per espai, per ubicació i per tot el que tenim plantejat fer, crec que és un èxit i un bon nombre de participants. Perquè els que ens estiguin veient des de casa i no sàpiguen, encara no s'hagin enterat de què és el Correpoble, com ho definiríeu i amb quin objectiu va néixer l'any passat aquesta prova? El Correpoble, bàsicament, és una cursa popular que pretén fomentar el moviment esportiu a través d'una cursa per equips i que cada corredor representa el municipi que vulgui del Baix Empordà. En aquest cas, hi han representats 10 municipis, que són els que tenen tècnic d'esports, i la resta de municipis són els que, com a Consell Esportiu, acollim amb la samarreta del Correpoble, que és la lila, que davant hi portem el Correpoble i a darrere hi ha tots els pobles, el nom dels pobles petits que poden participar en la cursa i que formen part del Baix Empordà, evidentment. I de tots aquests pobles, ara que ja teniu les inscripcions, no sé clar, quan t'apuntes ja demanes la samarreta, per tant dius de quin poble és. Quin poble té més inscripcions o quins són els que lideren que hi haurà més gent representant aquell municipi? Perquè entenc que són els que potser tenen més oportunitat de guanyar, no? Potser? Sí i no, perquè l'any passat també, en principi, hi havia els Palamós, Calonge, que van ser els que van tenir més inscripcions, però al final la puntuació puntuen els primers nois, primeres noies. En aquest cas, aquest any, doncs aquí els que han tingut més inscripcions han estat Calonge i Sant Antoni amb 244, però molt seguit de prop de Sant Feliu i de Palamós amb 239 i 229. I després seguim amb els, evidentment, poblacions que tenen un pes important, sobretot el que acull el Correpoble, normalment és el que també té més participació, però en principi tenim més o menys així. I després, pel tema de la classificació, el que nosaltres intentem és que puntuïn de la mateixa manera els nois i les noies. Perquè això al final, la classificació es fa amb els 23 primers nois que arriben. Nosaltres volíem agafar 35
però depenent del nombre d'inscripcions que tingui un poble o un altre, doncs ho rebaixem. En aquest cas, aquest any, doncs, hi haurà els 22 primers nois seran els que puntuaran i també les 23 primeres noies. En aquest cas hi ha més noies que nois inscrits, un 54% de noies i un 46% de nois, i en aquest cas doncs, puntuaran d'aquesta manera, no? Puntuen això i després es sumen els resultats, a mesura que van arribant van sumant puntuacions, el primer suma un punt, el segon 2, el tercer 3, i el poble que té menys punts és el que al final s'emporta la Copa del Correpoble, que és el guanyador. I l'equip, o en aquest cas la població que té més puntuació, s'emporta la cullera de fusta, que també la poden tenir tant la copa com la cullera, la tenen un any en el seu municipi. Clar, realment per molt poca o més representació són realment els que arribin abans. O sigui, pot ser un poble que tingui menys representació que acabi endunant-se el premi, no, diguéssim? Sí, correcte, és així. Però intentem que tothom puntuï, per tant, hi ha aquesta competició sana entre municipis, però que el dia de la cursa nosaltres el que volem és que sigui una festa de l'esport. Clar, de fet, jo l'any passat des de casa veia moltes fotografies de gent que estaven corrent juntes i eren de pobles diferents. Els veies un grup de 10 persones que cada persona potser portava una samarreta diferent, que també és fer unió de tota la comarca, realment. O sigui, és una competició sana però que uneix municipis, no? Sí, la idea és aquesta, va sortir amb aquesta idea, la unió d'unir tots els municipis del Baix Empordà en una cursa i que creés aquesta sensació de pertinença a un municipi, però que també hi hagués cohesió social entre tots els municipis de la comarca. Anem a parlar d'horaris i de recorregut. David, ja que parlem de Calonge, perquè es fa Calonge aquest any, quins horaris tenim, a quina hora ha d'estar la gent allà i quin serà el recorregut que seguiran? Doncs, la setmana prèvia es poden recollir inscripcions a cada municipi i el mateix dia a les 8:30, si no vaig mal equivocat. També la gent que no pugui o que sigui de fora, perquè hi ha gent que es sent del municipi però té segona residència aquí, doncs pot venir a buscar la inscripció i a les 10 del matí es dona sortida en aquesta cursa de la segona edició del Correpoble. I el circuit, és un circuit que per la gent que no coneix Calonge i Sant Antoni, és la primera vegada que ve, hem buscat els indrets més macos, més emblemàtics i hem tirat, com ja coneixeu, cap a la zona de les vinyes, perquè el més famós de Calonge és el vi. I també passem pel nucli antic. És un circuit ràpid, perquè gent que l'ha estat practicant i corre, és un circuit ràpid per córrer, però també per gaudir de les vistes i tots els indrets que representa, com veiem en el vídeo. La primera part del circuit són 2,5 quilòmetres que sí que transcorren per asfalt, però perquè passem per mig del municipi, o sigui, passarem pel nucli antic, pel castell i totes les zones més maques. I després ja a partir del tercer quilòmetre ja ens endinsem cap a les vinyes, el reconegut com es diu la Conca del Tinar, i passem per totes les bodegues més maques i també més conegudes de Calonge, com és el Clos de Gon, el Viníric, a Mas Pont Joan, a Mas Molla, i tornem cap on donem la sortida, que és el pavelló de Calonge, que com has dit i ha comentat en Xevi, d'infraestructura és una zona gran perquè podem abastir molts cotxes, tenim el pavelló al camp de futbol i per tant, si surt la possibilitat d'augmentar inscripcions, jo crec que podrem tirar cap. Pot ser, no? Estarem pendents a veure si hi ha novetats aviat. Es pot fer tant caminant com corrent? Sí, ja el que hem dit és un circuit que està pensat i a part, estem treballant també per fer una part de circuit adaptat per si hi ha alguna persona amb discapacitat, un circuit una miqueta més curtet, però que també està dins del mateix circuit, i sí, està pensat per tothom, per qui, el que hem comentat, per qui vulgui caminar, que el faci caminant, que també hi ha la possibilitat de fer-ho en marxa nòrdica, també amb el teu acompanyant de mascota, i corrent. Per tant, no té cap dificultat. Són 10 quilòmetres amb un desnivell de 160 metres, que és res, i molt maco per gaudir de les vistes, la veritat. L'any passat Palamós, aquest any Calonge. Qui toca l'any que ve? No sé si teniu una llista per ordre o va una mica sobre la marxa. No, en el mateix moment que s'acaba la cursa es fan l'entrega de premis i un cop s'acaba l'entrega de premis es fa el sorteig d'on es farà la cursa de l'any següent, evidentment extraient del sorteig els dos municipis que ja ho han fet. Però sí, ho van fer així l'any passat, va sortir Calonge, a veure, quan acabem la cursa, a veure qui serà el que acollirà l'any que ve el Correpoble 2025. Per tant, ja podem dir que hi haurà Correpoble l'any vinent, eh? Sí, amb l'èxit de participació que està com per dir que no, la veritat sí, com per dir que no. Sí, la veritat és que sí, estem molt contents i a veure l'any que ve quin serà el municipi que tocarà.
doncs estarem molt pendents. He vist que m'heu portat aquí dues de les samarretes, la de Calonja i la del Correpoble. Qui les ha dissenyat i com heu escollit els colors de cada samarreta? Els que l'ha dissenyat són Brava Tramuntana, que és l'empresa aquesta de Palamós que ens ha fet tot el disseny de les samarretes, i els colors de les samarretes s'han agafat en funció dels colors una mica dels logos dels ajuntaments, dels logotips dels ajuntaments, dels colors això més representatius que hi ha. I el nostre del Correpoble el van fer com la samarreta de l'olímpica que acull aquells que no tenen, doncs, en aquest cas la nostra, i aquí darrere hi ha tots els noms dels petits municipis que tenim en el Baix Empordà que no tenen tècnic d'esports, i en aquest cas nosaltres els recollim. Déu-n'hi-do, quants n'hi ha? Sí, perquè al final som 36 municipis i d'aquests 36 n'hi ha 10 que participen al Correpoble, per tant, els 26 els tenim aquí, tots i cada un d'ells. I sabeu si algun municipi està fent entrenaments o hi ha grups d'amics que entrenen o coses així? Sí, això és un altre objectiu del Correpoble, que és que hi haguessin entrenaments pre-Correpoble, que és una manera de fomentar els hàbits saludables dintre de la població que tenim al Baix Empordà, que la comarca sigui més activa, i en aquest sentit hi ha Calonja i Sant Antoni amb Palamós que fan com entrenaments conjunts, Platja d'Aro també se n'està fent, que si no m'equivoco es va fer un reportatge, Torroella de Montgrí també s'estan fent, i aquest cap de setmana, si no m'equivoco, els que han fet algun entrenament a Torroella han anat a practicar el circuit del Correpoble. Per tant, aquest any veiem que ja comença a haver-hi una mica de pique, no? Aquesta competitivitat sana que hi ha entre municipis per intentar conèixer el circuit i poder-s'hi adaptar millor. Precisament ho deia per això, perquè nosaltres vam assistir a un entrenament d'aquí de Platja d'Aro, vam fer un reportatge, que ara veiem unes imatges, però que el reportatge el podreu veure la setmana vinent. I ja per anar acabant, aquella és la vostra càmera, per si voleu enviar algun missatge, ja no perquè s'apuntin aquest any, o ja ho veurem, que segueixin les vostres xarxes socials per estar atents, sinó també perquè la gent es pot venir a gaudir des de l'altre cantó, a animar tota la gent que hi participa, no, també? Sí, i tant, perquè tenim preparades moltes activitats. Tenim batucada abans de començar la cursa, com ja vam tenir l'any passat. L'any passat no vam poder gaudir de la zona d'inflables per la mainada que estigui allà, perquè sabem que la cursa és a partir de 12 anys, per tant, pot venir acompanyants a veure la cursa, a veure el seu pare córrer, a veure els seus amics, que siguin menors de 12 anys i que podran gaudir d'una zona que tindrem d'inflables, si el temps ens acompanya, que l'any passat no vam poder-ho gaudir, i per tant alguna sorpresa més que anirem desvetllant mica en mica que vagi arribant el dia. Si ho donem tot de seguida ja no... Però sí que tenim batucada, tenim inflables, tenim DJ... I que a Calonja els acollireu molt bé, no? Sí, serà... Com ha dit en Xavi, és una festa de l'esport. L'important és venir, participar, gaudir i fer activitat física, que és el primordial. Doncs David i Xavi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Vindrem a fer un reportatge també el dia del Correpoble per explicar a tots els nostres espectadors com ha anat tot plegat, qui ha estat el guanyador i també on es farà l'any vinent. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona nit. I vosaltres ja ho sabeu, apuntar-vos ja no us podeu apuntar, almenys per ara, al Correpoble d'aquest 2024, però des d'aquí sí que us animem a que us apropeu a Calonja, a animar tots els participants el pròxim 23 de març i també ja posats que aneu escrivint a l'agenda per l'any vinent, apuntar-vos ja en el moment en què obrin inscripcions per no poder perdre's aquesta cita esportiva.